Adif ha licitat les obres dels projectes de via i electrificació per al desdoblament de la R3 entre Parets i la Garriga. El pressupost de licitació ascendeix a uns 75 milions d'euros, sumant el projecte i els subministraments, que es finançaran amb fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, i el termini d'execució està previst en 25 mesos. Segons l'operador ferroviari, l'obra permetrà incrementar el servei entre Barcelona i la Garriga, oferir més circulacions i reduir els temps de viatge. És una notícia molt important que feia ja molts de dies que s'estava treballant. Per tant, satisfets de que hi hagi compliment del govern d'Espanya respecte a aquesta infraestructura que necessita aquesta inversió, aquest desdoblament, perquè hi ha moltes ciutadanes i molts ciutadans de Granollers i del Vallès Oriental que fan servir la R3 per desplaçar-se cap a Barcelona, no? Cap a altres ciutats del Vallès. El tram afectat és d'una mica més de 17 quilòmetres. Inclou la construcció de 9 viaductes, 7 passos superiors i 9 passos inferiors, així com 5.304 metres de mur. Està previst aixecar l'estructura de la via actual i dels aparells de la via i rectificar-ne el traçat per executar una nova plataforma sobre la qual es muntarà la nova via. Però això no acabarà aquí. Ara es farà el desdoblament entre Parets i la Garriga, però ja s'ha constituït una comissió de seguiment perquè el Ministeri també pensa treure a finals d'aquest any, principis del que ve, el que serà l'estudi informatiu del desdoblament fins a Vic. Paral·lelament a aquests projectes, Adif segueix treballant en les obres i projectes associats. Destaquen les reformes a les estacions de Parets, Granollers, Canovelles, Les Franqueses i La Garriga, o la supressió de 5 passos a nivell, 2 d'ells a Granollers i 3 més a La Garriga.